Molt bona tarda i benvinguts una setmana més a la Comarcal, el programa on volem donar veu a tot allò que passi a casa nostra, al nostre territori. Avui comptarem amb Cristian Compte, president de la Federació Catalana de Locals d'Oci Nocturn, amb qui volem parlar de la reobertura prevista per aquest mateix divendres d'un dels sectors que ha rebut més a causa de la pandèmia. També mirarem a Capafonts, que aquest cap de setmana celebra la 20a festa popular del Mandongo. Acabarem amb un repàs de l'agenda cultural de la setmana i també amb les millors imatges que ens heu enviat. Abans de tot, però, anem a repassar algunes de les notícies més importants de la setmana en un format més breu. El govern de la Generalitat ha acordat aquest dimarts retirar la mascareta als patis de les escoles a partir d'aquest mateix dijous. Aprofitant el fet que el mateix dia també deixarà de ser obligatori a tot l'Estat, l'executiu català vol desestressar les mesures anti-Covid de les escoles. De fet, a partir d'aquesta setmana s'han suprimit els testos massius en cas de positius a les aules. Tot plegat ara que les dades han capgirat l'evolució a l'alça i comencen a remetre. És cert que continuen sent molt elevades i que continuen havent-hi defuncions per culpa del coronavirus, però s'han deixat enrere les xifres de rècord de principis del 2022. L'escola ha estat una de les que més ha hagut de combatre amb mesures extraordinàries la pandèmia, tot i que les afectacions als xiquets i xiquetes són molt elevades. Precisament, la portaveu del govern, Patrícia Plaja, admetia que és indispensable que els alumnes es puguin veure la cara per al seu desenvolupament pedagògic i emocional. Atropellaments, trets de balins i enverinaments han estat les causes de mort de diversos gats de Castellbell en les darreres setmanes. La majoria d'ells, membres de colònies, però alguns pertanyents a famílies d'urbanitzacions del municipi. Des de l'associació Mius Castellbell en tenen 4 de certificats, però tenen la certesa que n'hi ha hagut molts més. És per això que volen aclarir els fets per saber qui hi ha darrere de tots aquests successos i perquè els actes delictius no quedin impunes. També des de l'associació reclamen més implicació de les administracions. Des de l'associació insisteixen en la importància de l'esterilització per controlar les colònies de gats i apel·len a la conscienciació ciutadana. També demanen que els veïns de la població deixin de veure els gats com una plaga i que assumin esforços per frenar-ne la reproducció. 2 anys després de l'explosió a Iqoxe, al polígon químic sud de Tarragona, el govern de la Generalitat continua anunciant inversions per intentar revertir la inquietud que va generar la societat aquell 14 de gener del 2020. Aquests 1,1 milions d'euros d'inversió anunciats serviran, entre d'altres, per comprar nous sensors que s'instal·laran entorn del polígon petroquímic i que permetran detectar més substàncies tòxiques, noves sirenes d'avís i més personal tècnic a l'edifici del 112. Per primer cop en més d'una dècada, a més, es farà una campanya publicitària multicanal que inclourà des d'anuncis a mitjans de comunicació, passant per la formació a les escoles i fins a un repartiment de publicitat a domicilis particulars. L'objectiu és que tota la societat sàpiga com respondre en cas de produir-se un accident químic. La Diputació de Tarragona i diferents agents turístics de la demarcació han renovat el conveni Corner un any més. Es tracta d'una eina de participació conjunta al programa de fires i promocions amb l'objectiu de reforçar la imatge de marca de la Costa Daurada i apropar-se als mercats nacionals i internacionals. L'acord serveix per regular la participació conjunta de les administracions públiques i entitats vinculades al sector turístic en fires internacionals i nacionals, així com campanyes publicitàries. El conveni també ha de servir per afavorir les relacions entre els diferents agents en matèria turística, sobretot amb l'oportunitat de canvi i els nous reptes que la pandèmia ha generat. El projecte Corner fa 18 anys que s'impulsa i enguany un total de 27 ajuntaments i entitats públiques i privades l'han signat de nou. I com els dèiem fa només uns moments, avui volem centrar-nos en una de les notícies que doncs ha alegrat, en certa forma, a una part de la població, que és la reobertura de l'oci nocturn, prevista precisament per aquest mateix divendres 11 de febrer, una reobertura que feia setmanes de la que se'n parlava. Va haver-hi aquesta obertura durant la tardor del 2021, també un nou tancament abans de les festes de Nadal, que es preveia doncs a priori més llarg del que ha sigut. Finalment, aquest divendres, els locals d'oci nocturn reobriran i per veure com estan anant aquestes darreres hores abans de la reobertura, doncs tenim amb nosaltres el Cristian Compte. Ell és president de la Federació Catalana de Locals d'Oci Nocturn. Cristian, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per venir fins a la comarca d'aquest dimecres. Darreres hores per aquesta reobertura. Podríem parlar de si espereu que sigui la definitiva, però ara ho parlarem veient el bagatge que portem en els darrers 2 anys, doncs entenc que no hi confieu en que sigui la darrera. No tenim cap garantia de que sigui la darrera. Clar que ho desitgem, que una vegada això s'acabi i puguem continuar amb la nostra feina, però no tenim cap garantia.
Ara entrarem en detall, però a diferència d'ocasions anteriors, aquesta vegada l'anunci ha arribat amb prou marge com perquè els empresaris i empresàries del sector de l'oci nocturn us pugueu haver preparat per reobrir. Sí, sí, és cert. Totes les anteriors vegades, tant els tancaments com les obertures van ser... Sobretot els tancaments van ser, recordo el del juliol, que ens van tancar a les 7 de la tarda d'un divendres quan teníem neveres plenes i fredes i el personal contractat. Vull dir, ha sigut tot un despropòsit per nosaltres. Anem a repassar una miqueta el que ha passat amb el sector de l'oci nocturn d'ençà que va començar la pandèmia. Evidentment, com tota la resta de la ciutadania, aquell 14-15 de març de 2020 es tanca tothom a casa als seus domicilis amb aquell confinament general. Per tant, evidentment, l'oci nocturn també queda tancat. Com deies, aquell estiu s'obre la primera finestra a mitjans de juny, però dura poc més de 4 setmanes, 5 setmanes. 5 setmanes, perquè aquí a Tarragona, com que estàvem amb millors xifres que la resta de Catalunya, doncs vam obrir el 13 de juny i es van tancar el 24 o 25 de juliol. Vull dir, van ser, sí, 5 setmanes. En aquell moment, quan ja us tanquen, o sigui, quan us permeten obrir per primer cop i us tornen a tancar 5 setmanes després, teniu la sensació de que allò és l'inici d'un llarg camí pel desert? Sí, perquè, a més, tinc que dir la veritat, nosaltres, l'administració no ens contestava ni els mails ni les propostes de la federació. Vull dir, fins a l'octubre que vam decidir plantar-nos a la plaça Sant Jaume i fer una acampada, no vam tenir resposta de ninguna. Vull dir, quan vam fer l'acampada, llavors sí que vam baixar a la Generalitat i ens van dir què feu aquí. Bueno, doncs què fem aquí, que no ens contesta ningú. Vam anar al Parlament, els vam explicar la situació. I a partir de llavors, més o menys hem pogut anar sobrevivint perquè, bueno, ens van donar, allò ens va obrir la porta a que se'ns donessin les poques ajudes que hem tingut. Perquè recordo que tota Europa ens van tancar els sectors i tal com tancaven, anunciaven com compensaven aquests tancaments i aquí no, aquí simplement ens van tancar i es van oblidar de nosaltres. Entenc que el més complicat de tot això, a banda del fet d'haver d'estar tancats i de no generar ingressos, és la relació aquesta que heu tingut d'estirar i arronsa amb l'administració, en aquest cas amb el govern de la Generalitat, que és qui tenia la potestat durant gran part de la pandèmia per tancar el vostre sector. Bueno, és que ha estat molt difícil, vull dir, perquè aquí anem a ser clars, vull dir, aquí hi ha una guerra de partits amb el govern que ens ha acabat perjudicant a nosaltres. Vull dir, ens hem trobat en situacions que empresa demanava diners a economia primer els donava i ara, per exemple, no ens el dona. Vull dir, de fet, la cinquena línia d'ajudes dels últims 105 o 110 dies de l'estiu del 21, la cinquena línia està pendent de pagament, no ens ho han pagat, això. Ens van dir que ja havíem obert i ja està. Però, clar, els sectors van endeutar per poder continuar, perquè recordo que hem estat tancats, però hem tenir que seguir complint amb totes les obligacions. Com amb la resta de sectors, entenc que la forma de funcionar que heu tingut és, d'alguna forma, anar enviant part de la vostra plantilla a ERTOs, anar-la recuperant en cas de reobertura. Com ha anat una miqueta tot això? És un despropòsit. Vull dir, sí, tancament ERTO i uns ERTOs que, a més, no s'han complert en la majoria dels casos. Vull dir, jo reconec, molts dels meus treballadors, jo tinc el meu cocteler del tot hem que fer, és gruista. I ara està treballant a Múrcia. Vull dir, hi ha molta gent que s'ha reinventat i s'ha tingut que buscar altres feines. Com valoreu el punt al que s'ha arribat ara? És a dir, és evident que moltes vegades i en moltes ocasions, quan s'han decretat mesures restrictives, el primer sector afectat ha sigut el de l'oci nocturn. Evidentment, tots sabem que en ambients de festa el descontrol és més fàcil que aparegui, però no sé si us heu sentit assenyalats, perseguits, com li vulguis dir. Totalment perseguits, vull dir, i a més d'una manera injustificada. No hi ha cap estudi que demostri que amb l'oci... O sigui, bueno, de fet, és que hem estat tancat amb totes les onades. Vull dir, quan s'han fet grans aquesta sisena última, nosaltres ens van tancar només començar la sisena onada i ha crescut igualment tot el que tenia que créixer, perquè realment no era culpa nostra. O sigui, que la sisena ha sortit de les escoles i dels nens menors de 12 anys que no estaven vacunats. I, clar, quan hi ha aquest... És que la realitat... És que quan veus que no saben per on va, perquè si jo recordo que ens deien que els nens no es contagiaven. Senyors, i llavors aquesta sisena ola d'on surt? Vull dir, clar, és que nosaltres ens han maltractat de manera absoluta, però és que jo crec que ells mateixos també un dia et diuen una cosa. La setmana passada posen la mascareta, aquesta setmana ara l'han tret. Vull dir, hi ha molt... No ho veig per on. No té un seguiment lògic.
Tu, com a president de l'AFECALON, has tingut l'oportunitat de reunir-te amb els representants polítics que prenen aquestes decisions. No sé quins arguments us donaven de cara a mantenir aquest tancament o de tornar-vos a tancar, o en el cas de la passada tardor, de permetre-us reobrir amb aquest passaport Covid. No ens han donat arguments, simplement ens han imposat els seus criteris i no sabem en què es basen els seus criteris. Pensa que nosaltres al maig vam fer una prova pilot amb test d'antígens a Sitges, amb 5 locals oberts i 400 persones. Test d'antígens al començar la nit, val? I bueno, passaves la nit el més similar a una nit normal, de juerga, o sigui, divertit, passant de local a local, i això sí, mascareta. Dintre dels locals, menys si consumies. Bueno, a la setmana següent vam anar a fer el test d'antígens consegüent a veure qui s'havia contagiat. Zero contagis, vull dir, mèdicament, nosaltres a l'estiu ja vam demanar obrir amb una sèrie de mesures que no es van permetre. Inicialment ens van dir que no creien en els tests d'antígens, després ha acabat sent una eina bàsica. I quan vam obrir ens van obligar a posar el passaport Covid a la porta. Molt bé, ara el treuen. No ho entenem, ni nosaltres ni ningú. Aquestes mesures, apuntaves ara mateix aquest passaport Covid d'aquesta darrera vegada, d'aquesta tardor en què sí que heu pogut estar oberts. No sé si en el cas dels teus locals o com a president de la federació heu tingut algun tipus de seguiment per part de l'administració per veure si era una eina útil, si es feia servir adequadament. Suposo que l'administració haurà fet la seva part de feina. Nosaltres sí que vam estar molt pendents les 4 primeres setmanes. Des de la Federació a Barcelona vam estar molt pendents i vam veure que no tenia cap incidència, vull dir, estàvem molt tranquils perquè teníem clar que la nostra obertura no havia suposat cap problema sanitari. Vull dir, si és cert que la gent es desinhibeix amb els nostres locals, es prenen 2 copes, és divertit, vull dir, no és fàcil de fer complir totes les mesures, vull dir, això és... Però seguint buscant el raonament mèdic, no va haver cap pujada de res, no va haver cap punt problemàtic, no ho entenem. Em deies que en molts casos heu sentit perseguits, atacats, però en canvi durant l'estiu vam veure que quan es produïen aquests macrobotellots a ciutats com Tarragona, també a Reus durant la festa major, no sé si també vau tenir en canvi en aquest moment la sensació que us venien a buscar com la solució als problemes que s'havien desenvolupat a l'aire lliure. Bueno, jo crec que això sí que és l'únic que ens ha reforçat, vull dir, amb això jo crec que ha quedat molt clar que el sector és una eina que psicològicament la gent necessita socialitzar-se, necessita relacionar-se, necessita sortir, perquè si no som mediterranis, vull dir, la vida no té gaire sentit, vull dir, no som nòrdics que estem a menys 10 graus i de casa a la feina, de la feina a casa, aquí necessitem parlar, trobar-nos amb gent, amb amics, amb noies, vull dir, i encara més els joves. Jo és algú que crec que s'ha de posar en valor, vull dir, els joves de 16, 18, 20 anys ho han d'haver passat molt malament i de fet els locals de gent jove són els que més treballen ara mateix, vull dir que aquest divendres sabem que hi haurà un al·luvió de gent que està concentrada a casa amb ganes de sortir desesperadament. Parlaves d'aquesta arribada de gent en massa que es preveu per aquest primer cap de setmana d'obertura. En 24 mesos heu pogut obrir poc més de 19, si no m'equivoco. Al revés. En 23 mesos n'he obert 3. Hem estat 600 dies tancats. 19 tancats. Entenc que la previsió ara és bona, però què ha provocat aquests 19 mesos de tancament? És a dir, quines xifres més o menys tenim sobre la taula? Quants locals d'oci nocturn han hagut de tancar la persiana definitivament? Potser queda camuflat amb els traspassos, però sí que sabem que el 30% dels locals de Catalunya, molts han canviat de mans i altres han tancat definitivament, perquè no han pogut suportar la sangria, vull dir, així de fàcil. A poques hores d'aquesta reobertura, com ho encareu, Cristian? És a dir, teniu alguna garantia o quines converses heu mantingut amb l'administració per intentar que, com a mínim, aquesta ocasió tingui una mica de continuïtat, per això que dèiem, pel propi rodatge dels negocis? Bueno, amb l'administració el que ens van dir que podríem obrir el dia 11, ens ho van anunciar fa 2 setmanes, amb la qual cosa ens van donar el marge, però garantia real que això continuï així indefinidament no n'hi ha cap. També entenem que estem en una situació de pandèmia
i que sembla que l'evolució va cap a això, es gripalitzi i no, si, no és greu. Jo mateix vaig passar el Covid fa 2 setmanes i vaig tenir febre una tarda i ja està, res més. Clar, si ara mateix els símptomes són aquests, doncs jo entenc que es vagi cap a això, cap a la gripalització, i que la immunitat de rebaño famosa que deien que teníem que agafar amb les vacunes, doncs ara l'agafarem que es contagiï tothom, perquè ara no és greu. Doncs Cristian Compte, president de la Federació Catalana de Locals d'Oci Nocturn, gràcies per venir fins a la comarca d'aquest dimecres, i sobretot estarem ben pendents també d'aquesta reobertura de l'oci nocturn, del seguiment que se'n faci, i esperem, doncs, pel bé dels vostres negocis, que sigui la darrera vegada que es tanquin. Moltes gràcies a vosaltres per donar-nos a veu, perquè el moment ha sigut molt difícil i realment ho hem passat molt malament. Ara necessitem que tota la gent torni a sortir, recuperi la confiança i vinguin a passar-s'ho bé als locals. Gràcies, Cristian. I nosaltres el que fem ara és marxar uns moments de publicitat i tornem de seguida. I com els deia a l'inici del programa, aquest diumenge tenim una cita a Capafonts, que celebra la 20a edició de la Festa del Mandongo. Molts de vosaltres us preguntareu què és el Mandongo i per què té una festa a Capafonts. Doncs qui ens en pot donar la resposta i tots els detalls d'aquesta festa és la Núria Vallverdull, és presidenta de l'Associació de Dones Verge de Barrulles de Capafonts. Núria, molt bona tarda. Bona tarda. Gràcies per venir aquest dimecres a la comarcal. Primer de tot, darreres hores, darrers ajustos per la 20a edició d'aquesta festa a Capafonts. Sí, sí, bueno, tot això comporta una feinada perquè, bueno, tot es fa, es bullen els fesols, la logística de les, unes paradetes, de la música, de, bueno, tot, preparar totes les coses, pues, comporta molta feina, sí, sí. Abans d'entrar en detall, anem a explicar a la gent que ens està veient des de casa què és el mandongo, quin tipus de plat és i quina relació té amb el municipi de Capafonts. Bueno, doncs, l'Associació de Dona Verge de Barrulles, quan van fer el 25è aniversari, doncs, bueno, van preparar un munt d'actes per celebrar el 25è aniversari de l'associació, i van fer, doncs, que venien les puntaires, i van també muntar aquesta festa així d'hivern per, doncs, que la gent vingués al poble. I, bueno, com que va tindre tant d'èxit, perquè, bueno, són molt emprenedores i ho van fer molt bé, l'antiga junta, jo porto amb elles fa 10 anys i ara, bueno, elles s'han jubilat i jo he agafat com a presidenta i he fet un altre equipet que també a veure com anirà. I, bueno, la festa del mandongo, doncs, és això, és un esmorzar que es feia antigament, quan hi havia els porcs a casa, doncs que la gent s'ajuntaven 2 o 3 famílies, mataven el porc i llavors, bueno, doncs l'arreglaven perquè es pogués conservar durant tot l'any, fent les botifarres, llonganisses, i llavors, entremig de, com que això comportava tot un dia de feina, doncs a mig matí, doncs les dones, doncs, ja havien bullit els fesols i llavors preparaven, doncs, cansalada, el magre, el fetge, el ronyó, fregien tot i amb aquell oli li fregien els fesols i, bueno, menjaven tots allò per després continuar bullint les botifarres i embotint la llonganissa i preparant totes les coses. Per tant, un esmorzar molt contundent, pel que em dius, sí, directament relacionat amb la matança del porc. Sí, sí. Bueno, clar, ara no es pot matar el porc perquè hi ha la sanitat i tot això ja no, però, doncs, sí, aquest dia, doncs, bueno, hi ha un plat típic de... que, bueno, aquest any hem anat una mica justos perquè, clar, amb això de la pandèmia, doncs no sabíem si es podria fer, els plats es tenien que encomanar abans de Nadal, i clar, vam dir, hi ha 100 plats, però, bueno, doncs serà més econòmic qui no tingui plat, i, bueno, la majoria de gent ja tornen d'altres anys que ja tenen el plat, però sí, llavors allí, doncs, demà, bullirem els fesols, entre demà i divendres, i llavors, doncs, bueno, a sota del grèvol, del bar del poble, doncs fiquem unes taules i d'allò, i fregim la cansalada, el magre, el fetge i el ronyó, amb aquell oli fregim els fesols, i amb el plat, doncs, fiquem fesols i tota la carn, i llavors una botifarreta negra, la brasa, pa, una taronja, vi, i la gent entra a la sala i bueno, i disfruten
d'aquest esmorzar, que és molt bo, vaja. Un esmorzar popular que també es complementa amb altres activitats, no? Altres activitats, que bueno, hi ha música de part que acompanya, doncs, bueno, entre les 11 i les 12 doncs, hi haurà com una xaranga, que fan música ambiental, hi ha els bastoners de Capafonts, que també doncs, faran una actuació. Llavors hi ha diverses paradetes al davant del grèvol, mentre la gent fa cua doncs, poden comprar coses, productes de proximitat, com les magdalenes del Mont-ral, doncs, el formatge de Capafonts, dels pastors d'allí, mel de farena, artesania d'unes noies que fan d'allí, mm-hmm. i això, sí, sí. I em comentaves, Núria, que és una festa que, en un municipi molt petitet com és Capafonts, doncs és molt important, no?, que hi hagi aquest tipus de celebracions que atrauen gent d'altres pobles i d'altres ciutats en un moment a l'hivern on precisament Capafonts és quan menys població té i, per tant, menys dinamització econòmica pot haver-hi. Sí, perquè, clar, doncs, bueno, ja també es va fer doncs, perquè la gent conegués el poble, perquè hi ha diverses cases de turisme rural, hi ha el restaurant, hi ha el xiringuito de la piscina, que fa com a botigueta, d'agrobotiga, i llavors doncs, bueno, la gent coneix el territori i pugen a l'esmorzar, coneix el territori, que és un territori meravellós, que jo sóc d'allí de tota la vida i és la meva vida, i doncs, bueno, després tornen i aquell dia doncs, la gent, a més doncs, de donar negoci a les... Perquè, clar, allí és difícil de viure i així doncs, bueno, ajudem a la gent que tenen un negoci doncs, que pugui conèixer la gent cap a fons. Doncs ja sabeu, diumenge, una cita a tothom a Capafonts amb aquesta 20a edició de la Festa del Mandongo. Núria, gràcies per venir fins a la comarca d'aquest dimecres i a explicar-nos-ho. Nosaltres ja ho sabeu, diumenge, cita a Capafonts. Si voleu un esmorzar contundent i a sobre descobrir un dels racons més bonics del territori, a la Festa del Mandongo. El que fem ara és repassar també la resta d'actes culturals que arriben aquests pròxims dies aquí al territori. Moment ara per repassar algunes de les propostes culturals de casa nostra perquè les pugueu gaudir durant tot el cap de setmana i també el que resta de setmana. Comencem al Centre de Lectura de Reus, que aquest divendres acull la presentació de la novel·la Intrigues i poder al Vaticà, obra del periodista Vicenç Lozano, enviat especial de TV3 a Roma durant dècades. Lozano recull en aquest llibre les claus per entendre el Vaticà, un univers de poder més enllà de la religió. El llibre aborda tots els temes controvertits i tots els mites des dels documents de Pius XII sobre l'Holocaust, el pacte anticomunista de Joan Pau II, els complots de l'ultradreta contra l'actual papa Bergoglio o els escàndols de pederàstia i el paper que hi juga també l'Església catalana. I de Reus cap a l'Espluga de Francolí, allà al Museu de la Vida Rural, es durà a terme l'activitat Fem un hotel d'insectes, un taller familiar per explorar la importància de la fauna auxiliar en els ecosistemes i en particular a l'hort. Amb recursos naturals recollits al bosc, els participants construiran un hotel d'insectes a l'hort del museu per facilitar que els insectes doncs, acabin trobant refugi durant aquests mesos d'hivern. Seguim a Cambrils, on aquest divendres comença la 17a edició de les Jornades Gastronòmiques de la Galera i la Cuina Marinera, en què, com no, la Galera serà la protagonista en les taules dels restaurants cambrilencs que oferiran menús únics i originals, fins i tot presentant galera amb postres i elaboracions dolces, gràcies a la imaginació i a l'esperit de superació dels restauradors cambrilencs. A banda, també es duran a terme activitats com el concurs de la mar als fogons per joves cuiners o degustacions populars, entre moltes altres activitats. I acabem a Vilanova de Prades, que celebra la 5a edició de la Fira de la Tòfona, una jornada per gaudir de la gastronomia, de maridatges i jornades tècniques amb la tòfona com a ingredient principal. Destaca el mercat de la tòfona, les sessions de show cooking amb el xef Rafael Múria del restaurant Quatre Molins de Cornudella i el concurs de gossos tofonaires. I amb aquestes propostes arribem al final de la comarcal d'aquesta setmana. No marxem sense abans recordar-los que poden seguir enviant-nos les seves millors imatges al correu del programa lacomarcal@canalreustv.cat i també poden fer-ho a través de les xarxes socials amb l'etiqueta La Comarcal o l'etiqueta Canal Reus. Nosaltres hi tornem la setmana vinent, dimecres vinent, per conèixer de ben a prop el que passa a casa nostra. Fins aviat!